Què? Què us ha semblat el vídeo de la setmana que ve? Papa, què has fet? ¿En serio vas a montarlo a YouTube? Jo crec que és divertit, no? Ho has cagat. Tío, yo en París fatal. Van a llevarnos el canal. Es súper fort. Sí, és molt fort, papa. Tu creus que això pots notar-ho? Espera, espereu que estic gravant en directe. Me cago en la mar. I Espera. encima gravant. ¿En serio? Ja, para.